Benvinguts a la 35a entrega de la Gala dels Premis Ateneus. Aquest any, a més, fem el punt final a la cloenda del 40è aniversari de la Federació i ho farem d'alçada. Són espais de trobada, espais de llibertat, espais de discussió, espais de debat. Fan una feina molt rellevant que ajuda a cohesionar Catalunya socialment i territorialment. Disposar d'espais, situacions, de col·lectius, d'àmbits on les persones podem fer el que hem fet tota la vida, que és interactuar, és ara encara més important que mai. Guanyar aquest premi és realment un gran honor. L'estat de la llengua a Catalunya Nord és el que és. La meva feina és de convèncer i de fer parlar la gent que no tenen res a dir, sobretot. Un gran reconeixement, una il·lusió, sobretot en moments en què les primeres vegades que es va plantejar la idea et deien que no tenia recorregut. Per al nostre Ateneu i pels joves serà donar un altre cop ganes de crear els joves, de voler fer coses i de poder pensar projectes que nosaltres des de l'Ateneu estem allà per recolzar en qualsevol moment tota la idea loca que tinguin. Guanyar aquest premi jo crec que és un impuls pels joves enorme, un recolzament per nosaltres per continuar exercint la cultura al nostre poble. La cultura és un consol, és un remei, és també un medicament per moltes coses. Quan arribo a un teatre i sé que pertany a un Ateneu i que és el saló d'actes d'algun Ateneu, m'emociona molt especialment. Guanyar aquest premi significa per nosaltres un reconeixement de tot l'esforç que hem fet durant la primera i la segona edició i estem molt agraïdis. És un projecte innovador que vol portar la dansa d'arrel al segle XXI. Ha estat una exaltació de la cultura popular, som entitats de territori i a més som els que preservem i difonem amb tot el jovent que està pujant amb colles, agrupaments, seccions, que és el que som i el que havia de ser. Una molt bona cloenda.